me daba miedo a que no supiera conocer el llanto de mi hija y tenía miedo a dar a luz. Él sí era capaç, sí, siendo tan joven era capaç de tenir un hijo. Els hi preocupa el mateix, el que passa que a vegades pot diferir, no? Potser hi ha noies que acaben, que estaven estudiant i ho han de deixar, hi ha més casos de monoparentalitat, molts casos de noies que acaben d'arribar al país i no coneixen el sistema. Jo vi l'oportunitat per aprendre sobre el tema de la maternitat, de lactància. I parlem des de l'embaràs, la preparació al part, sobre criança, postpart, lactància materna i després altres temes que els poden preocupar. Per exemple, ens ve una treballadora social per tema de registre, nacionalitat, ayudas. No te juzgan por ser joven ni nada, que lo que más miedo impone. Al seu entorn no hi ha altres persones embarassades tan joves, no? I a vegades es senten una mica soles. Llavors a aquests grups els hi aporta una xarxa i amistats que poden durar doncs, molt temps.